vote la alcaldesa, que vote el presidente, Señor que vote Pirodemi, Rajoy. pot Comienza la començar la mascleta del mascleta. portugués.
magnífica la mascletà del portuguès de bon repòs, amb força des del principi, mantenint el ritme i en aquest gran terratrèmol i aquest bombardeig final. L'enhorabona al portuguès i a tota la seva família. En raó van rebre enguany una distinció de la Junta Central Fallera la nit de la gran gala de la pirotècnia. I ahí tenim a tota la família, els seus fills, que són els encarregats de disparar la mascleta. I esta vesprada a les 6 coneixerem quin ninot de les falles infantils s'indulten de la crema del dia de neu. València ja està en festa, València ja està en els seus carrers plens d'alegria, de soroll, de pólvora, i les falles pràcticament quasi totes en les seues demarcacions ja plantades. Acompanya l'oratge i la bona notícia és que tindrem bon oratge tota la setmana fallera.